Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Aló. ¿Qué prima? ¿Pero qué, prima? ¿Cómo vamos? Nada, prima, aquí comprándole el regalo a la cucha, ¿oí? Sí. Aquí estoy viendo unas tangas como amarillas, prima. ¿Cómo que talla 42, prima? Trátame seria a la cucha. Mi mamá no está tan gorda. Usted sí que está gorda, prima. Necesitamos hacer ejercicio de vez en cuando, ¿no? Listo, prima. Ahí nos vemos. Estic tan sol, és arribar al Nadal i automàticament entro en depressió. Tants anys fent teatre per acabar en un centre comercial fent de paranoia amb un trasllat ruïnós. És depriment. I també faig de coixo perquè algú es feixi una foto amb mi i no cola. Puto Nadal. Ties, no sé què comprar i a sobre d'aquesta botiga hi ha molta cua. Millor anem a una altra botiga i a sobre he quedat con el Richie. Hey, tell me baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it now. A todo el mundo le gusta el chocolate, ¿no? Pues ala, ¿qué problema? Oh no, what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you're for me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very Que no next vull dir això, mama, que és un mòbil nou. this year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Estic superestressat. Hi ha un home disfressat de Pare Noel que no para de seguir-me perquè em faci una foto amb ell. I més a més no sé què comprar. Sabates, una cartera, un anell... Ja no puc més. M'encanta el Nadal. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ho tinc tot a punt. M'encanta aquest mes perquè puc comprar tantes coses. Ara que en aquest centre comercial no hi ha les marques que m'interessen, ni Gucci, ni Prada, ni Louis Vuitton. I ara prou més regals per a cadascun? A crowded room and friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of ice. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Anem a comprar moltes xutxes, però mira, però ja hi ha Pare Noel. Face on a lover with a fire in his heart. A girl undercover, but you tore her apart. Maybe this year, maybe this. On és aquella? O sea, a veure, ara que li compro a la meva mare un bolso de Chanel, no, ja en té un. De Prada? No, molt de model. Louis Vuitton? No m'agrada el disseny. Year, I'll give it to someone special.
y me da tanto palo que mejor me compro unos aros. Last Christmas, and this year, És un per anar a comprar amb la meva mare. M'agradaria tant que em comprés aquest mòbil. won't be anything like last Christmas. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This He de comprar un munt de regals. A sobre tenyir-me. Comprar la roba del 24 al 31 i del 6 de gener. He d'anar a comprar el menjar i les begudes. Tinc que entregar 20 encàrrecs del treball. Trucar perquè me'n confirmin l'assistència. I a sobre vindrà la meva parella i no la coneixen. No, la coneixen. Doncs jo li tinc que comprar de regals al pare, a la mare, a l'avi, a l'àvia, a la Nerea, a la Peque. I no hi arribaré. Mare meva. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause Això d'anar de compres amb un adolescent és que em treu anys de vida. No li agrada res, res li és treball i quasi ni en parla. let us know. Volia fer un moment, no? Until I know it's true now that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, boy. Santa, tell me. El Nadal no és això. No sentir-se Cansada. ¿Empanada? Estresada. Desesperada, indiferente, insegura, aburrida, angustiada, preocupada, mortificada. Per mi el Nadal es alegría, felicidad, rumba con la gente del barrio, ya tú sabes. Per mi és una festa. Per mi és compartir amb la meva família alegria, felicitat i la innocència de la meva germana petita. Menjar torrons de xocolata i polvorons de llimona. Celebrar la felicitat amb la família. El Nadal significa trobada, unió, connexió. Doncs a mi, nit única. Carícies, petons i abraçades. El Nadal fa olor de casa. El Nadal és proximitat amb la família. Per mi el Nadal és deixar de pensar el mateix. Per mi el Nadal és pell. Per a mi el Nadal és mostrar afecte sense vergonya. Per mi és integració. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
comprar un munt de regals. A sobre tenyir-me, comprar la roba del 24 al 31 i del 6 de gener. He d'anar a comprar el menjar i les begudes. Tinc que entregar 20 encàrrecs del treball. Trucar perquè me'n confirmin l'assistència. I a sobre vindrà la meva parella i no la coneixen. No la coneixen. Doncs jo li tinc que comprar de regals al pare, a la mare, a l'avi, a l'àvia, a la Nerea, a la Peque. I no hi arribaré. Mare meva. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause Això d'anar a la compra amb un adolescent és que em treu anys de vida. No li agrada res li és treball i quasi ni en parla. let us know. Volia fer un momentón, no? Until I know it's true now that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again. El Nadal no és això. No és sentir-se... Cansada. Enfadada? Estressada. Trista. Desesperada. Indiferent. Decebuda. Avorrida. Angoixada. Preocupada. Mortificada.